sense parar. Tot va començar quan vaig decidir canviar-ho tot i anar-me'n a viure a Estocolm, que tu em diràs, i què se t'ha perdut a Suècia? I ni se't passi pel cap intentar interrompre'l, que no hi haurà manera. Mai de la vida hauria pensat que acabaria allà, però una casualitat ho va canviar tot. Crec que va ser el dia de la inauguració del nou mercat de Sant Antoni. Oh, em fotia una mandra anar-hi, tants anys esperant la reforma i total, pel que hi van acabar fent. Tu t'agrada com ha quedat? No contesto perquè en realitat no espera cap resposta. Em sembla terrible! Però no tant com el que van fer les arenes. No tant com el que van fer les arenes! Abraçant-lo amb un matxet. Ah, si tindrà la primera cita segur! Tant se val quan li diguis. És com un conjur de Harry Potter. Tu dius t'estimo i puf, desapareix.